verdegen encara aquells camps i duren aquelles arbredes, i damunt del mateix atzur es retallen les meues muntanyes. Allí les pedres invoquen la pluja difícil, la pluja blava, que ve de tu, carena clara, serra, plaer, claror meva. Sóc avar de la llum que en resta dins els ulls i que em fa tremolar quan el recordo. Ara els jardins hi són com músiques i em torben, em fatillen, com en un tedi lent el cor de la tardor ja s'hi marceix, concertat amb fumeres delicades, i les herbes es cremen a turons de cacera, entre somnis de setembre i boires entintades de cap vespre. Tota la meva vida es lliga a tu com a la nit les flames a la fosca. Barcelona, 1937.